Passen 11 minuts de les 12 en punt del migdia. Seguim en directe al magazín de Ràdio Sant Feliu i avui ens acompanya aquí als estudis una persona que va estar tota la jornada de Sant Jordi treballant, podríem dir. Ell és el Joan Zapatero, autor del llibre El amor fue más fuerte. Joan, molt bon dia, benvingut al programa. Hola, bon dia, gràcies a vosaltres per convidar-me. Joan, dic tot el dia perquè, vaja, et vam poder entrevistar al matí i ja ens vas dir que estaries tot el dia signant aquesta novel·la. Sí, vaig estar tot el dia. Sí, és que té una horeta per dinar, però vaig estar signant tot el dia. I la veritat que va anar molt bé, doncs es van assaurir tots els que jo tenia, o sigui, i encara, si hagués tingut algun de més, també s'hauria venut. Caram, tot un èxit. Entenc que només va signar aquí a Sant Feliu. Sí, només. L'editorial em va proposar també signar el seu estanc que tenia a Barcelona, sembla que era Rambla Catalunya, però jo vaig optar perquè fos Sant Feliu, perquè, bueno, és la meva ciutat, és la meva gent, i clar, vull dir, encara no tinc el don de la ubiquitat, no? De moment, no? Exactament, de moment. Molt bé. Joan, de fet, aquest llibre el vas presentar fa ben poc a l'Ateneu, un Ateneu que estava ple. Sí, la veritat que sí, la vaig presentar el dia 18, i l'Ateneu estava realment a rebossar, sí, moltíssima gent. Si voleu, us dic una anècdota, perquè jo vaig quedar molt emocionat, no? Sí. Van venir un grup de 10 alumnes. Jo, el primer estic que vaig tenir com a professor de Geografia i Història va ser l'Elias Bernat el Ferrer de Molins de Rei. Bueno, jo he sigut sempre tot arreu igual, no? Però, curiosament, van venir un grup de 10 alumnes que jo feia 35 anys que no els havia vist. Caram. Va ser una sorpresa que m'han preparat i va ser realment emotiu, molt emotiu, de veritat. Sí, molt bé. Sí. Perquè, clar, ara estem parlant de la teva faceta com a escriptor, però tu has estat mestre, professor, durant molts anys. Sí. Jo he estat professor durant, sí, tota la meva vida, no? Vaig estar 18 anys impartint religió, doncs, de la qual cosa jo estic molt content, perquè vaig intentar presentar un tipus de religió, pues, desmitificar una mica, d'alguna manera, tot el tema religiós, que val la pena desmitificar-ho i que val la pena que continuï, doncs, oferint-se de debò, no la religió confessional, crec que sobra en els centres públics i privats també, sinó la religió, el fet religiós, que és important en la vida, com és el fet polític, com és el fet social, com és qualsevol altre fet, no? I després vaig estar també 25 anys de professor d'història. Jo tenia la llicenciatura en història, em vaig presentar a posició, em vaig aprovar i vaig fer història. I tota la meva etapa ha sigut això, doncs, impartir per mi, valors, no? Jo crec que sempre, sobretot últimament, els diria als alumnes, mireu, tot el que jo us puc ensenyar d'història ho teniu més bé en el Google, molt més, o sigui que, però en canvi jo crec que el que podem parlar, podem intercanviar, perquè jo tampoc volia que, no, sinó que mútuament ens comuniquéssim valors, no? Jo crec que jo les he ajudat molt, però ells reconeixen que jo he crescut moltíssim amb ells. Ara estava pensant, curiós això que ens comentes dels valors, perquè justament ara les escoles fan triar, no?, entre religió i valors. Sí, jo penso que és una mala història, una mala política, però que no és qüestió de que el polític de turn ho faci o no ho faci, que sí que hi ha alguns que sí, clar, evidentment, si agafen els més de la banda que jo soc aquí, pues sí. Però, vamos, en general, crec que és una qüestió que ve molt lluny, ve dels acords Església-Estat de l'any 79, entre l'Església Espanyola i l'Estat, entre el Vaticà i l'Estat espanyol, no? I, bueno, són uns acords que ja s'haurien de revisar, s'haurien de, vamos, jo crec que eliminar, bueno, clar, eliminar és difícil perquè són dos estats, dos, no? Però sí que, i un dels aspectes d'aquest acord és precisament l'ensenyament religiós. Jo crec que l'ensenyament religiós ha de ser, torno a insistir, necessari, perquè la religió, vulguem o no, la religió, no parlo de, no, la religió és un fet social que està a la vida, no? I per tant, hauria d'impartir, però lluny de la confessionalitat. Jo crec que és important, i a més en un món plural com el que estem vivint, on es trobem amb un nano que és musulmà, l'altre que és catòlic, l'altre que és hindú, l'altre que és ateu, l'altre que és agnòstic. Escolta tu, doncs, intentem explicar i presentar tot això com una bona cosa, no?, en la qual la religió no sigui un element d'enfrontament, que va, tot el contrari, sigui un element i un factor que ens ajudi a abraçar-nos a tots plegats i a totes plegades, o sigui, caminar junts,
vers un horitzó que és l'horitzó de la pau veritable, on visquem com a germans i no com a competidors, que lamentablement és el que tenim. I tant. Dèiem, parlàvem de la teva faceta com a professor, però hi ha una altra faceta, no?, que té molt a veure amb la religió. I no parlo de professora de religió, sinó la teva relació, sí, no?, amb... Com a capellà. Com a capellà. Sí, ha sigut una etapa fascinant, fascinant. Jo, per començar, sempre dic el mateix. A mi, el millor que m'he passat a la vida, el millor, ha estat conèixer l'Evangeli, sincerament. Ha sigut fascinant. A mi l'Evangeli m'ha donat una llibertat increïble. Conèixer la persona de Jesús de Nazaret i el seu missatge, la seva vida, la seva experiència, ha sigut fascinant i continua sent fascinant. Cuidado que se siguen també, evidentment. Diu, escolta, tu aquí... No, no. És molt alliberador, però molt exigent. Però val la pena, val la pena. Jo vaig apostar per a ell i continuo apostant, no? I en un principi pensava, i he pensat, i sempre he sigut molt feliç, vull dir que, d'alguna forma, fer-me capellà, doncs era una manera, no?, de portar aquesta notícia de l'Evangeli. I bueno, i ho he fet durant 40 anys, no?, que no estic cap allò que es diu un moco de pavo, no? No, no. Però, i molt feliç, molt feliç, i m'he entregat per aquesta causa, una causa que val la pena. Bé, ha arribat un moment que, bueno, doncs s'hi ha acabat, però s'hi ha acabat perquè, no per res especial, s'hi ha acabat i ja està, no? Però l'Evangeli continua sent el que per mi havia sigut sempre i continuarà, perquè torna a existir. Jo moltes vegades sempre dic a la gent, jo actuo d'aquesta manera perquè per mi el referent és l'Evangeli. Com actuaria si no l'hagués conegut? No ho sé, és una ciència ficció que no es pot saber, no? Clar. Parlo de la realitat que tinc, i la realitat és aquesta, i per mi, sincerament, llàstima que moltes vegades les religions, i en aquest cas alguna concreta, hi ha una miqueta enturbolit l'Evangeli, no? Perquè és fascinant, sincerament. I quan el professor d'història i de religió o el capellà decideix posar-se a escriure? Bé, jo he sigut una afició que he tingut sempre, sempre, sempre. De fet, jo me recordo quan estudiava batxillerat, el professor de literatura em va dir, escolta, hauria de fer periodisme, i m'insistia, hauria de fer periodisme. Bueno, en fi, jo no vaig... les coses des de 15, 16 anys, i vaig deixar de banda. Però escrivia molt, i m'agradava molt escriure. Jo he publicat bastants llibres, llibres de crítica, de reflexió, de biografies, etcètera, no? Però tenia ganes de presentar una miqueta el meu pensament, el meu pensament. I clar, jo escrivia un llibre amb el meu pensament, i clar, i tothom, i jo mateix me deia, i tu qui ets, i la gent deia, ara aquí, ve a escriure aquest del pensament, i quin és aquest, no? I una persona molt lligada a la meva vida, una cosina meva, que és periodista, em va dir, per què no escrius una novel·la? I ostres, una novel·la, és que jo no he escrit mai una novel·la. I, bueno, intenta-ho, i vaig intentar, i t'ho puc dir que és fascinant. És una teràpia com no et pots arribar a imaginar. Increïble, increïble. Escrivint aquesta novel·la he rigut molt, he plorat molt, m'he emocionat molt, he sentit no sé què. És fascinant, perquè, clar, és una novel·la que recorreix tota la meva vida. Tota la meva vida. Més o menys des que tinc 8 o 9 anys fins en aquest moment, no? I, per tant, jo desconeixia aquesta faceta d'escriure novel·la. Increïble, increïble. I Joan, en aquesta novel·la, si haguéssim d'establir percentatges, quin percentatge hi ha de personal, d'autobiogràfic, i quin percentatge hi ha de ficció? Bé, de ficció i de personal. De personal tot, tot. La novel·la és tot. Però la novel·la té dues coses, o dos aspectes importants. Primer, descriu la societat. Clar, ningú són neutres, sinó que cadascú vivint en un moment i en un temps. Això és així de clar, no? Per tant, la novel·la va descrivint pas per pas tota la meva vida. Però després la novel·la, que és el que jo també pretenia, a partir del temps que va passant, doncs vaig presentant o situacions que jo vaig viure, per exemple, una només te recordo, no?, en aquella època que jo descric de l'Espanya franquista, etcètera, etcètera, nacional catòlica, etcètera, etcètera, havia un tipus de capellans. Aquests tipus de capellans es formaven en alguns tipus de seminaris. Doncs escric com eren els seminaris d'aquella època, no? El meu, efectivament. Per tant, hi ha una
és tot és personal, però a més, utilitzant el temps i l'espai que jo vaig vivint, utilitzo per presentar el meu pensament. El meu pensament sobre què? Sobre temes que jo he viscut i temes candents de la societat en tot moment. En una època van ser més, no? Avui dia ja estan superats o almenys bastant avançats. Tema de l'avortament, tema del divorci, tema del celibat, tema de l'homosexualitat, etcètera, etcètera. Uh-huh. En capítols concrets, clar, evidentment jo així que ja he buscat persones una miqueta en les quals posar l'afició, però perquè encarnessin els temes reals. Hi ha un cas, que és el cas del divorci, que aquest la vaig viure jo, no jo, sinó una persona va venir a parlar amb mi de carn i ossos. Tal com està aquí, la vaig viure exactament. És a dir, que hi haurà gent que si llegeix aquesta novel·la s'hi veurà, s'hi reconeixerà. Total, això per part de gent que efectivament se reconeixerà. I segon, jo sempre dic, els que em coneixen, perquè m'han tingut o m'han parlat, o sobretot, quan llegeixin diran, home, este és el Joan Zapatero, no falla. Aquí llegint això no pot ser un altre, és ell. Sí, sí, jo crec que no devia ocultar res, perquè no tinc res a amagar. I quan dius, home, és que potser no tinc res a amagar, i per tant, tot el que jo porto i tot el que jo sé, aquí està. I per tant, és una manera ben clara d'exposar el que jo tinc a la meva vida. Dius que fent aquest llibre has rigut, has plorat, has emocionat. Quin ha estat el capítol o el moment més dur? Mira, d'explicar, de narrar, sí. Explicant-ho en primera persona o ficcionant-ho. Sí. Jo no sé això que diuen les famílies, no? Que sempre diuen, bueno, i que tenen 3 fills, no? I el fill, home, no me preguntes per qui és el més, perquè tots 3 són, aleshores faltava que digués que... No es pot triar, no? Exacte, no es pot triar. Ara bé, sí que dic que hi ha un capítol que és el de la homosexualitat, que és el de dues noies lesbianes, el capítol 11, és que me la sé de memòria. És, ahir va ser, doncs, se va posar més la pell de gallina, molt. Són dues noies, ja leien el capítol, les dues lesbianes, l'una es creient, l'altra és atea, no? I hi ha uns diàlegs impressionants. Ahir, en el moment que veient, vaig intentar posar-me una miqueta, empatitzar en la cara de les dues, sobretot de l'una, de la que més patia, no? I ahir m'havia emocionat molt. D'on has tret la inspiració més enllà de les teves pròpies vivències? És a dir, a l'hora d'ubicar, no? A l'hora de trobar localitzacions on poder desenvolupar les accions. Bé, jo, a veure, de les meves conviccions, i d'on? Doncs no ho sé. Jo ja t'he dit al principi que m'encanta escriure, m'encanta. Tinc una imaginació brutal. Te dic una cosa perquè tinc un amic que és catedràtic de literatura catalana, per ser de Burgos, clar. I ell és corrector d'una editorial, ja està jubilat, però ha estat molts anys corrector d'una editorial. I clar, en plan d'amistat dic, escolta, fes-me un cop d'ullada a la novel·la, no? Va dir, Joan, no m'ho puc explicar ni imaginar d'on has pogut treure tot això, perquè és fascinant. Doncs m'ho preguntes i te dic, no ho sé, i tu més vas pensant, m'ho vol amagar, no t'ho vull amagar, sincerament, és que m'anava sortint. Jo, és que tot va amb el fet d'escriure una novel·la. Mai ho havia fet, però creu-me, és que de vegades hi havia dies, hi havia algun dia que me posava a les 9 del vespre i a les 4 de la matina diu, me'n vaig a dormir perquè, és clar, no puc continuar. Perquè és que te va sortint, i va sortint. Vas tirant, i veus que surt. Bueno, i seria un filó increïble. Suposo que la imaginació, suposo que jo he llegit, l'experiència que jo he vist a vegades, el que m'han explicat a nosaltres, el que... Clar, tot això, d'alguna manera, després te dona peu perquè la situació sigui molt concreta. Clar, estic pensant que igual t'has quedat curt, és a dir, que igual hi haurà una segona part A veure, ja de moment d'aquesta vivència... De moment ha quedat aquí. La vivència és la que és. És la que és, exacte. Ara, sí que... Bueno, ja ha acabat una altra, la segona, i estic acabant la tercera, no? Sempre intentant exposar les meves conviccions, els meus valors i els meus principis a través de realitats concretes. No? Sempre en les tres, en la tercera el protagonista és un capellà també, un altre capellà que s'enamora també, però de l'època de la dictadura franquista. I la segona,
també els capellans entren per lloc i descriu una societat, però sempre critico una societat que, clar, era com era en l'any 1920, no? Però des de tot respectant com era, dient, no, això no és. És la vida i l'Evangeli que jo conec és un altre, no? Sempre repeteixo des de les meves conviccions. Uh-huh. I quan el Joan Zapatero no escriu, què llegeix? Bueno, llegeix una mica de tot. A veure, jo t'explico també. Escric, sempre estic barrinant, sempre, uh-huh. sempre. Jo cada setmana penjo a les xarxes socials, concretament a Facebook i a Instagram i a mis estados de WhatsApp, penjo un pensament del que sigui, no? Per exemple, no sé, estimar... Ara estava pensant, mentre estava aquí uh-huh. esperant, estava fent un pensament, no? Tota societat que només es regeix per valor, per drets i deures, i no dona peu també, o no deixa peu també a l'entrada de l'amor, és una societat que està negant l'oportunitat a les persones sense veu. No? És el pensament, i això agafo quatre figuretes, les poso allà i les penjo. No? Sempre, i llegint, clar, sempre estic fent coses, preparant coses, no? I llegint. Llegeixo, bueno, pues, novel·les també, llegeixo, m'agraden molt coses clàssiques, m'agraden autors, per exemple, doncs, que és del segle XIX i XX, m'agrada molt Delibes, per exemple, m'encanta, jo Delibes és que m'encanta. Delibes és un clàssic. Un clàssic, efectivament, i és un clàssic de la meva terra, també, no? De Castella, no? M'encanta, descriu les persones, descriu sentiments, descriu formes de vida, no? I això, pues, no, això, clar, perquè, evidentment, tu escrius també, i d'alguna forma quan escrius, reflecteixis el que tu has dit també. Jo, home, invento i sóc capaç de tenir inventiva, però tampoc tanta. Uh-huh. Ara t'anava a preguntar, precisament, sí. per la rutina, no? de redacció. Clar, tal com ho expliques, dona la sensació com que surt tot sol, però clar, a veure, les muses tampoc venen... Uh-huh. És a dir, requereix hores sí. de dedicació, hores d'esforç, d'anar-hi pensant, d'escriure, d'esborrar, de tornar a... No? Llavors, no sé què és el que et costa més d'aquesta rutina. Potser el fet d'establir una rutina, potser el fet de perfilar els personatges, de centrar la trama, és a dir, quin és el moment més difícil, no?, dins de la producció, que et costa més, no?, de portar a terme. Sí, t'entenc perfectament. No sabria què dir-te. T'he dit per semblar d'una experiència. Avui m'he despertat a les 5 del matí i a les 6 poso a escriure. I tenia pensat escriure d'una manera concreta. És a dir, és el protagonista, que és un capellà i que està enamorant-se amb una noia, en aquell moment està en procés d'enamorament, i es troba amb la noia, i la noia, el capellà, ha celebrat la missa per un assassinat d'un obrer que ha mort, ell no ho sap, que la noia ha anat a veure'l, ella encara no sap que és capellà. Tot és aquesta història, ha vingut després de... La tenia muntada d'una altra manera, però quan és d'allà, ostres, mira, la col·loco d'aquesta manera. Ah, sí, pues claro. ¿Y cómo la colocas? Pues sí, que no se habían... Él creo que no se habían visto hace un mes y es mentida. Pues a mí fa 15 días es cuando va a ir a misa por el capellà, por el hombre asesinado, y en cambio ella estaba y él no sabía que ella no estaba. Bueno, y claro, y vi la trama, y toda la historia, claro. Es que es eso. Vagabas pensas una cosa y te pones a escribir y dices, ostras, no. Tirem per aquí, me encontras por aquí, porque por aquí dona més peu y además es... Y a més vida, y a més intríngulis, y a més... A ver qué pasa, a ver qué sucede, y cómo acabará todo eso, porque... Claro, depèn, sí. Porta, a ver, una idea sempre s'ha de portar, això està clar. No pots dir, bueno, a ver què me passa avui i com comienzo. No, tu és molt clar què has de fer. Però després, bueno, jo que diuen els gallecs, que jo una vegada vaig sentir un teòleg que deia, surten camindoiros, que ells caminen per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, per aquí, i bueno, i tu vas fent el que pots. Sí, sí. Ara estava pensant en aquest llibre, precisament, El amor fue más fuerte. En una novel·la... dèiem, no?, que de vegades t'hi poses i al final doncs, els camins et porten per llocs insospitats, no?, que tenies pensat anar per un camí i al final acabes agafant moltes dreceres que et porten a un altre destí. En aquest cas, per exemple, t'has autocensurat? És a dir, hi ha hagut moments, perquè, clar, com dèiem, hi ha molta vivència personal, hi ha tot aquí, però hi ha hagut moments que has dit m'agradaria
però no, agafo l'altra drecera perquè això prefereixo no explicar-ho, perquè és massa dolorós, perquè és massa íntim, perquè pot ser massa polèmic, perquè és la història d'una altra persona i no tinc dret a fer-la pública encara que no digui noms. És a dir, t'has autocensurat en algun moment? No, en cap moment, sincerament, no. He posat tot tal qual. Evidentment, si hi havia una coseta que potser... però que jo considerava que era un element accidental, que tampoc venia a compte, no? Però no, en cap moment m'he autocensurat. No, és més, he posat les coses tal com han succeït. Jo penso que quan les coses succeeixen, no?, de cor, et pots equivocar o no, això és una altra història, no? Però clar, si t'equivoques de cor, jo penso que l'has de censurar. Tu anaves amb tota la sinceritat pel davant, no? T'has equivocat. I altra cosa és que t'equivoquis perquè t'es mala llet i vas a fer mal, no? Però quan t'equivoques i anaves bé, a mi no m'importa, ho dic i ja està, no? I ho he posat tot tal qual. De fet, concretament hi ha un passatge de la novel·la en el qual presento el meu primer enamorament, que ja va ser ja bastant d'allò, i el presento tal qual va ser. O sigui, no... Bé, sempre hi ha detallers de que si la mà l'agafes per aquí o per aquí, són coses que... Però tal qual. No m'he trobat jo personalment... Però, a més, penso que és que, el que tu deies, si jo hi hagués vist que podia haver-hi fet mal a una altra persona dient tot això i tal i qual, evidentment, havia de tenir cuidado perquè, clar, no sóc jo, som els altres. Però no ha estat el cas, eh? Tot el que hi ha, tot el que jo creia, ho he posat, tot el que jo he viscut, tot el que jo he vist, tot el que jo penso, perquè tenia molt clar, que havia de deixar patent tot el meu pensament i les meves convicions. I la memòria t'ha traït, en algun cas? I no, bueno, ara que jo sigui conscient, no. Potser potser si algun dia dic, ostres, doncs mira, jo potser, m'entens, no? Potser, una mica revivint, perquè tot això, clar, la novel·la me l'he llegit 40 vegades ben bé. Sí, per lo menos, 40 vegades. I que jo, llegint la novel·la, no. Potser algun dia, quan passi més temps, i jo, ostres, doncs mira, potser allò altre. Però ara, per ara, no. No. Molt bé. Doncs Joan Zapatero, recordem El amor fue más fuerte, la seva darrera novel·la publicada, perquè com ja hem escoltat, hi ha dues ja de camí. Sí, tenc de camí, sí. Però avui ens ha vingut a presentar aquesta, que va estar signant precisament en aquesta diada de Sant Jordi. Joan, un plaer. Moltíssimes gràcies per haver acceptat la nostra invitació i ja anirem parlant. Home, gràcies a vosaltres. Això de que m'heu convidat i m'heu posat aquesta finestra tan gran com és Ràdio Sant Feliu, no tinc paraules per agrair. Moltíssimes gràcies. A tu, que vagi tot molt bé. Gràcies.